Què és l'Invercreix? A Invercreix preparem empreses durant 2 mesos perquè puguin aconseguir inversió per créixer. Per aquí, per a empreses innovadores i de base tecnològica amb alt potencial de creixement que requereixin finançament per fer créixer el seu projecte. Què oferim? Càpsules de coneixement d'estratègia, d'assessorament sobre finançament i d'habilitats de comunicació i màrqueting. Assessorament personalitzat amb experts que t'aportaran una nova visió del teu negoci. Mentoring, reunions amb empreses de capital risc i inversors privats i participació als fòrums d'inversió Tecnocampus. Què obtens? Maximitzar possibilitats d'èxit d'aconseguir finançament, accés a finançament públic i dret preferent a participar al fòrum d'inversió del 4 de juliol o el 17 d'octubre. A més, també obtindràs nous contactes, suport i feedback per part d'experts i mentors, aire fresc i noves perspectives del teu negoci i podràs conèixer nou empreses amb les que compartir experiències i coneixements. Vols participar-hi? Connecta't a www.tecnocampus.cat/invercreix.